i benvinguts a l'entrevista de l'Ebre Notícies. Tenim aquí avui amb nosaltres el nou alcalde de Masdenverge, René Gonel. Benvingut i gràcies per ser aquí. Gràcies a vosaltres. René, com és ser alcalde de Masdenverge? Perquè, de fet, abans vostè mai s'havia presentat ni tampoc havia estat lligat a política, tot i que sí que havia estat lligat al poble. Sí, jo vos ja dic, portava associacions del poble, vaig estar al Bolletí 16 anys, he estat lligat a la Unió Musical des dels principis 30, també en fa 10 que estic a la Junta de la Unió Musical, he estat implicat sempre al Consell Escolar, al futbol, a la coral quan estàvem, he sigut sempre una persona que m'ha implicat molt pel poble. Llavors he pensat que d'aquesta manera continuar treballant, implicant-me pel poble, mira, m'he presentat d'alcalde. Fa poc més d'un mes que governa el municipi amb Junts per Catalunya. És poc temps, però creu que la ciutadania està contenta? Això els hauries de preguntar a ells. Jo, per la meva part, ho ficaré tot. Igual jo, el meu equip, jo, la intenció nostra és treballar, sempre escoltar la gent, estem sempre oberts a tothom, que ens facin propostes, escoltar. I sempre vull dir que la gent del poble és el més important. Ja et dic, no t'ho puc dir si estan contents o no, però la intenció nostra és que ho estiguen. De fet, està rellevant a Álvaro Gisbert, que ha sigut alcalde del municipi durant 20 anys. Creu que el fet que ell mateix d'alguna manera li proposés que el rellevés ara té més responsabilitat? Home, això és una història, ens vam reunir, vam parlar, quan m'ho vam proposar, clar, el primer té que desparar, diu, és responsabilitat. Després, pensant-ho i repensant-ho, s'accepta. I clar, l'Álvaro va deixar 20 anys, si un està 20 anys governant, és per alguna cosa. Va deixar el llistó molt alt. I bueno, la intenció nostra és continuar la manera de fer d'ell i inclús intentar millorar-la. Sí, perquè de fet sou un equip totalment nou, totalment reformat, però sí que en moltes ocasions expliqueu que voleu seguir amb el tarannà que ha governat Álvaro Gisbert durant tots aquests anys. Per què voleu seguir el mateix tarannà? No. Creu que és el millor? Seguir-lo tampoc, perquè en coses poden hi haure canvis. Per exemple, un exemple ara mateix a l'hora de triar el pregoner, saps, ens hem decantat per una opció no tan política i més de gent del poble. A veure, estem parlant que volem fomentar l'associacionisme, volem fomentar la participació de la gent a les associacions que s'inscriguen. Vam pensar en un pregoner, una persona del poble, Jesús Tomàs, que a part que és el jutge de pau del municipi, també s'involucra sempre, està a la banda, a la coral, sempre que fas alguna cosa ell s'implica i ens hem decantat per aquest camí. Vull dir que nosaltres, a Álvaro i el seu equip, el tenim, vull dir, som la continuïtat d'ell i ens va bé perquè, per exemple, per a consultar coses, determinats assumptes, ens va bé, però després, a l'hora de governar, vull dir, governem nosaltres. El passat 26 de maig va guanyar les eleccions municipals per majoria absoluta amb 6 regidors, respecte 9. El PSC se va quedar per primera vegada sense representació al consistori i Sònia Tomàs, amb Esquerra Republicana, va pujar el nombre de regidors, passant d'1 a 3. Com creieu que serà l'oposició amb Sònia Tomàs i o bé com està sent ara? No, l'oposició, a veure, una oposició sempre els ho toca fer la feina que fan, vull dir, presentar propostes i intentar, clar, fer d'oposició. Nosaltres des del govern sempre estem disposats a escoltar-los, si ens fan aportacions, vull dir, és una oposició de mà encaixada, de dir, bueno, ho escoltarem, i bueno, jo penso que el poble el fem tots, oposició i els que governem. I tothom pot aportar el seu granet d'arena i dir, intentem així, intentem així. El que daria bé seria sempre, saps, ficar pals a les rodes, però ara per ara ho anem portant prou bé tots. Perfecte. Hi ha algun projecte, ara que tingueu en ment, que vulgueu dur a terme durant aquest mandat, algun projecte a destacar? Ara, la idea nostra, estar a final d'any, és fomentar aquest associacionisme que tant parlo. Parlant la gent, Masdenverge sempre ha sigut un poble que hi ha hagut moltes associacions, sempre l'han portat com a bandera. I ara, aquests últims anys, la cosa ha decaigut. Llavors, nosaltres ara, a partir del setembre, volem tornar a intentar promoure aquesta manera de fer, saps? I, clar, que no hi hagi, per exemple, una associació de jubilats o una associació de mestres de casa, és una cosa que a nivell de poble té dol. I, bueno, és una cosa que, ja t'he dit, a partir del setembre hi modificarem per a tornar aquestes associacions, tornar a que comencen, i si en podem crear-ne més, i algú està interessat, benvingut serà.
És a dir, per vosaltres una mica ara Mas d'Enverge el que necessita és més associacionisme, més participació del poble i no tant en quant a infraestructures en si. No, per ara, ara t'he dit que este, durant estar a final d'any, la intenció nostra és esta. Després ja vindran, a veure, gràcies a Déu, Mas d'Enverge com a infraestructures les tenim. Sempre es poden millorar, sempre hi ha coses a millorar, som conscients. Però ara per ara una necessitat urgent d'una cosa, bueno, urgent, necessitem el centre de dia, és urgent, però ara per temes burocràtics i administratius està encallat. És lo més important que hi ha, però claro, ara està la cosa parada. Val, i després també us preocupa el despoblament al municipi? D'alguna manera voleu cridar que vinguin famílies a viure al municipi o no us està afectant a vosaltres? Ara per ara, vull dir, t'ho dic perquè hem estat a demanar alguna subvenció i claro, sempre quan demano subvenció te miren l'índex de despoblament. Vull dir, el nostre vull dir, està bé. Vull dir, la gent no tenim, claro, hi ha puestos que n'hi ha més, però nosaltres ara per ara estem estancats, sempre ens donen la nota més baixa quan, a l'hora de demanar subvencions per despoblament. I això és bona senyal. No és bona senyal de cara a la subvenció que te l'atorguen, però me conformo i me n'alegro que no hi ha aquest despoblament. De tota manera, des del consistori, voleu treballar per acollir o d'alguna manera ser més atractius per a noves famílies? Està clar. Primer ens centrarem en la gent que hi ha, doncs donar-li, escoltar-los i que estiguen contents i millorar tant com poguéssim els serveis. Ara mateix doncs, han posat wifi a la zona del poliesportiu. Saps? I fem així petites actuacions de cara sempre a la població. No estem, si ve gent, benvinguts siguen, ojalà poguéssim fer el poble més gran. Però ara ja t'he dit, perquè jo penso que una cosa va relacionada amb l'altra. Si la gent està contenta del poble, doncs és com un reclam perquè vingui més gent. La idea nostra serà aquesta. Millora la qualitat dels Mas d'Enverge i Mas d'Enverge. Sí, és això, en quant a serveis, que saps? És quan mala manera d'infraestructures, vull dir, ja t'he dit, a vegades n'hi ha petites coses que no te'n dones compte i que fent un petit gest, saps? Millora la qualitat d'un servei. Una altra qüestió que potser també us preocupa és el fet del darrer atropellament que va haver a la carretera d'Amposta al municipi de Mas d'Enverge. És una carretera que molta gent no respecta la velocitat. Baixen amb balats. Exacte. Hi ha alguna delimitació o alguna actuació que tinguéssiu en ment per evitar aquests casos? Sí, la idea nostra, vull dir, allí a l'entrada hi ha un radar, el que hi ha tipus a Virallop, que te diu, doncs vostè va a tanta velocitat. Aquest radar tenim previst engegar-lo abans d'acabar l'any i ficar un semàfor doncs que si venen corrents se llegaran roig, perquè desgraciadament és un punt que hi ha hagut diversos, per a mi massa, atropellaments mortals. I clar, és una cosa a tindre en compte, aquesta sí que és urgent, vull dir, ho tenim ja, confio, abans d'acabar-se l'any, ficar en marxa este semàfor, perquè és molt necessari. Si fora per mi el ficaria abans, però les coses a vegades no van tan ràpid com un vol. A vegades no es poden fer al moment que volem. De fet, seria com un punt negre d'alguna manera del municipi, aquesta carretera? Sí, i és una cosa, perquè estem parlant de víctimes mortals, és un punt, el primer que arreglar-se, el primer és la vida de les persones, el més important. Jo penso que sí, el que et dic, jo ojalà pogués anar més ràpid, però està previst abans d'acabar-se l'any controlar-ho d'esta manera. Una altra actuació que no sé si teniu pendent és el fet dels camins del terme municipal de Mas d'Enverge. Sovint quan hi ha moltes pluges, de seguida baixen moltes barracades. Sí que és veritat, almenys en l'antic consistori, que hi havia una partida anual per arreglar tots aquests camins. Se continuarà amb la mateixa dinàmica? Aquesta partida s'augmentarà. S'augmentarà aquesta partida i per intentar millorar més camins. Som conscients, vull dir, durant el programa electoral vam dir-ho també que els camins estaven prou malament i ara, doncs, clar, la partida s'augmentarà. S'augmentarà per intentar arribar a tots els camins possibles. Som conscients i és una cosa també que de cara als pressupostos de l'any que ve, que començarem a treballar ja, doncs, octubre, novembre, ficarem diners, una quantitat de diners prou elevada. I ara ja canviant totalment de caire, anem a un caire més festiu, perquè de fet ara esteu celebrant les festes majors, esteu en plenes festes. Què tal, com estan anant? Molt bé. Son. Perquè com se viuen com a alcalde? Com a alcalde has d'anar als actes, jo vaig amb molta il·lusió, la veritat que normalment com a membre de la banda que era, vull dir, als actes de la banda hi anava. I, per exemple, el diumenge de festa major, que diners a casa, amb la família, saps que després a les 5 has d'estar parant al futbol. I vull dir, però bueno, a dia d'avui, bé, mos hem d'implicar perquè mos han d'implicar, i ahir mateix vam fer la carrera del conill, vam anar a la carrera del conill, a dia de la paella vam servir les racions d'arròs,
Per ara, molt, vull dir, mai de la vida els havia viscut tant com en guany. Potser no seran les festes majors que més intenses viveu? Sí. Que viu més intensament? Sí, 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 perquè aquest és un no parar, i ho fas a gust, ho fas a gust. Damunt, en guany, hem tingut la sort que tenim en total 11 pubilles, entre pubilles i pubilletes. Enguany ha sigut un boom, perquè acostumats que 2, 3, enguany tenim 11. També ha sigut el primer any que hem ficat pubilles infantils, i este fet doncs, també ompli més, és fer festa, tot és fer festa. I en aquest aspecte, molt bé també. De fet, li volia preguntar per les novetats de les festes majors, que una, tal com estava explicant ara, és el fet d'afegir pubilletes infantils i que de fet va ser una mare la que ho va comunicar, i vosaltres amb aquest tarannà que dieu que voleu escoltar la gent, no? I fer-ho en mesura que sigui, del que sigui possible, tot allò que us demanen, doncs seria el fet d'afegir pubilletes infantils. Alguna novetat, alguna altra novetat a destacar? Llavors també, a part, sí, l'últim dia de festes també farem doncs, teatre, fet un teatre, volem aportar a les festes, que són dies de festa, com ja ho diuen, una miqueta més de d'aquest aspecte, cultura per aquest aspecte, d'obres de teatre, volem moure'ns una mica d'així, de cara a les properes. Estes, claro, estes festes han sigut ja per part, preparades mitat i mitat per part de l'anterior consistori i mitat una mica per Neste. Emilio, que ha sigut l'únic regidor que estava antes i que està ara, vull dir, ens ha ajudat molt en els mateixos en aquests aspectes. I ara ja per acabar, algun dia o algun acte a destacar per convidar els veïns i veïnes de les Terres de l'Ebre que s'apropin al municipi de Masdenverge per gaudir de les festes majors? El dimecres és el dia de la penya Xebou, el dia de la festa taurina, sempre mou molta gent. Vull dir, la plaça pot estirar plena de com a com. Mira, aprofito per dir que des del consistori pues, han pogut ja... Totes les demandes que ens van fer, les hem intentat fer-les totes. Vull dir, i sempre també mirant en què hi haurà molta gent, mirant les normes de seguretat, en canviar la ubicació de l'ambulància, saps? Hem mirat que hi hagi més distància entre les carretes i la plaça de bous, i hem fet una sèrie d'actuacions totes destinades a millorar aquesta plaça. I després, a part d'aquesta, doncs, la cursa enigmàtica, com o no, que és un acte també que atrau a la gent, atrau a la gent. Jo personalment estic molt content perquè les 5 primeres edicions, vull dir, les vam fer entre dos amics i jo. I vull dir, i veure que ha sigut una continuïtat en aquest aspecte, el que diem d'implicació, vull dir, m'ompli de joia veure que una cosa que vas començar cada vegada i és a nivell ja comarcal, molta gent ve de fora, i això és una cosa que m'ompli de satisfacció. Després, doncs, lo de sempre, el dissabte tenim un tobogán que ens baixa a 75 metres, un tobogán d'aigua, i després, doncs, actes, un munt. Vull dir, el dia que vulguem vindre, qui vulgui vindre, sempre hi ha colls, hi ha activitats que encara després a disfrutar i a viure la festa, igual la gent del poble que la gent de fora. Doncs René Gonel, alcalde de Masdenverge, moltíssimes gràcies per haver estat avui aquí amb nosaltres. Des d'aquí li desitgem molts d'encerts en aquest nou mandat i també molt bones festes majors. Gràcies igualment. I a tots vosaltres també gràcies per ser aquí i ens veiem en una propera edició de l'entrevista a l'Ebre Notícies.